disseny era com articular l'exposició, que està feta de dues sales. Una primera, que és més un espai de pas, que és una sala gran, i la segona sala, que és una sala en forma d'U, que l'accés es fa des d'un punt que també és l'espai de sortida. Aquesta sala, a part, és molt allargada i té uns sostres molt alts. El primer espai és el de benvinguda i presentació de les dues artistes. I tot el protagonisme tenen llibretes i postals, obres de petit format, però no per això de menys valor, sinó tot al contrari, que omplen, gairebé desborden l'espai de les vitrines que hi ha al mig de la sala. En canvi, la segona sala treballem amb teles, un material que és femení i molt domèstic. Aquestes teles les utilitzem per dividir els àmbits expositius com si fossin parets amb portes d'habitacions. I és que volem recalcar la idea que aquestes dues artistes produïen a casa seva, és a dir, era el seu espai de creació. I per fer-ho vam buscar un teixit amb una trama orgànica, vaporosa, que deixa passar la llum i que queda suspès com si no tingués gravetat. Això genera aquesta atmosfera gairebé etèria que vam pensar que lligaria molt bé amb l'imaginari de les dues artistes.